Gràcies també als científics i científiques que ens ajudeu a entendre millor què passarà aquest proper 12 d'agost i totes les dimensions que implica un eclipsi de Sol. Tot el país, tot Catalunya ha de viure conjuntament l'experiència i aprofitar-la al màxim. Perquè l'eclipsi total és una triple oportunitat. Primer, una oportunitat per acostar la ciència a tothom. La segona oportunitat és posar en valor que Catalunya és una potència, no exagero, internacional en ciència. Hi ha una tercera oportunitat, que és tenir cura del planeta. Finalment, l'eclipsi també té altres dimensions més enllà de la ciència, té una vessant també econòmica i volem mostrar la millor Catalunya, la Catalunya que genera recerca, coneixement i ciència oberta compartida amb valors humans. Fem amb responsabilitat, com he dit abans, seguim les recomanacions de seguretat, respectant els punts d'observació habilitats i tenint cura en tot moment del territori. La recerca no acaba a Terres de l'Ebre, només és un punt de partida per poder encara connectar-nos millor, compartir experiències a nivell internacional, així que moltíssimes gràcies a tots i a totes per estar avui aquí físicament amb nosaltres. Benvinguts i benvingudes a aquesta jornada, aquest ja punt de partida, a partir d'un mes d'aquest moment històric que viurà Catalunya, el compte enrere per l'eclipsi del segle. Gràcies a tots.